Això és de pell fina, un espai per escoltar en profunditat i mirar el món amb més consciència. Com és possible que un nen de 3 anys domini estructures lògiques i gramaticals que cap superordinador actual pot replicar amb exactitud, però que 20 anys després aquesta mateixa persona obeeixi cegament allò que li dicta un telenotícies o un cap d'oficina? És la gran pregunta. És que aquesta és una d'aquelles paradoxes que, un cop les veus, canvien completament la manera d'entendre el món. O sigui, normalment ens agrada pensar que l'ésser humà neix com una espècie de tabla rasa, oi? Sí, el mite de la pissarra en blanc. Exacte. Un disc dur completament buit on la societat, mica en mica, hi va instal·lant el programari. Però en la immersió profunda d'avui ens endinsem en un terreny molt, molt més fascinant i subversiu, diria jo. Totalment. I per explorar tot aquest terreny ens recolzarem en l'arquitectura intel·lectual d'una de les figures més influents de la història recent. Bueno, ja ho sabem, el Noam Chomsky. Clar. El repte d'avui és apassionant perquè unirem dues branques que sovint s'estudien totalment per separat, com si no tinguessin res a veure. D'una banda, l'estudi de la ment i el llenguatge. Allò que ens fa fonamentalment humans. Exactament. I de l'altra, un anàlisi implacable de com funciona el poder, la política exterior i, molt important, el sistema educatiu. A primera vista, la sintaxis i la geopolítica semblen mons completament aïllats. Però no ho són en absolut. I a veure, l'objectiu d'aquesta exploració d'avui no és repassar lliçons de gramàtica pura o llistar esdeveniments històrics un darrere l'altre, sinó descobrir el mecanisme ocult que ho connecta tot. El fil conductor. Això. Hi ha una tesi central brillant aquí. La idea que la nostra pròpia naturalesa biològica està dissenyada per a la llibertat absoluta i la creativitat. I precisament per això, precisament per aquesta llibertat innata, els sistemes de poder moderns han de fer un esforç colossal, o sigui, gairebé titànic, per controlar-nos. Per domar aquesta llibertat. D'acord. Anem a desgranar això. Per on comencem a desmuntar aquest mite del disc dur en blanc? Doncs el lloc més lògic per començar és el principi de tot. És un enigma filosòfic clàssic que sovint s'anomena el problema de Plató. Ens hem de remuntar una mica a l'antiga Grècia, on Sòcrates i Plató van observar una mena d'anomalia en com aprenen els humans. A veure. En el famós diàleg del Menó s'il·lustra com un jove esclau, un noi que no ha rebut absolutament cap lliçó de matemàtiques a la seva vida. Cap ni una. Cap. Ni una. Doncs és capaç de descobrir i deduir principis geomètrics molt complexos només a través d'unes quantes preguntes que li fa Sòcrates. I l'enigma fonamental que planteja això és: com pot ser que els éssers humans arribem a saber tantes coses amb tant de detall si el nostre contacte amb el món físic és en realitat tan limitat i ple d'errors? Clar, perquè allò que percebem a través dels sentits és informació superpobre, gairebé caòtica de vegades, no? Sí, fragmentada. Una persona escolta frases a mitges tota l'estona. Errors, interrupcions, gent que s'embarbussa, i tot i així acaba desenvolupant un sistema de coneixement de la seva llengua que és pràcticament perfecte. La matemàtica de l'experiència simplement no quadra en la riquesa del resultat final. Exacte. És el que en lingüística es coneix com la pobresa de l'estímul. O sigui, un infant no rep ni de bon tros prou informació del seu entorn per deduir les regles del llenguatge simplement per imitació o per assaig i error. Analitzem només l'estructura dels sons per un moment. Val, som-hi. Qualsevol parlant sap intuïtivament quines paraules són possibles en el seu idioma i quines no, sense haver obert mai un llibre de fonètica. Per exemple, si ens inventem una paraula ara mateix, street. Street. Qualsevol persona que parli anglès o fins i tot català podria assumir que potser és una paraula real. No la coneix, però podria ser-ho. Clar, potser és el nom d'una fruita exòtica nova o una marca de bambes. Sona llengua humana. Podria encaixar perfectament. Exactament. Però si en canvi proposem la paraula bnit, començant per la lletra B i seguida just després d'una N. Bnit. Uf, bnid. No.
costa fins i tot de pronunciar. El cervell la rebutja immediatament. La rebutja de ple perquè sabem que no és una paraula possible en la nostra estructura, però el gir interessant aquí és que per a un parlant d'àrab, bnid és una combinació completament natural i perfectament possible, i el tema és que cap pare s'asseu amb el seu fill de 2 anys a explicar-li a una pissarra quines seqüències de consonants són acceptables i quines no. No, clar, seria absurd. Aquestes regles operen a la ment de forma subjacent. La biologia ja ens proporciona un marc immens de possibilitats lingüístiques i l'entorn, allò que escoltem de petits, simplement activa unes opcions i en descarta unes altres. Déu-n'hi-do. I és que la complexitat va molt més enllà de simplement fer sons, no? El maneig dels conceptes abstractes és directament al·lucinant. Hi ha un exemple teòric molt clar a les fonts amb la paraula llibre. Ah, sí, un gran exemple. Estem utilitzant una única paraula, llibre, per referir-nos a una idea abstracta, intangible, és a dir, al contingut polític, la part que és avorrida, i simultàniament a un objecte físic de paper i cartró que es pot posar en una balança i pesa 2 quilos. I tota la mateixa frase. Tot junt. I un nen de 4 anys processa aquesta dualitat, aquesta polisèmia, sense cap esforç. Actualment, cap intel·ligència artificial pot entendre realment això sense un entrenament previ massiu amb milions de dades. El que és fascinant d'això és la velocitat vertiginosa a la qual es produeix aquest procés de forma natural. Durant l'etapa de màxim creixement lingüístic, els infants adquireixen vocabulari a un ritme d'una paraula nova cada hora que estan desperts. Una cada hora? Mare meva! Sí. Aprenen desenes de paraules al dia, de vegades després d'una sola exposició. Això seria biològicament impossible si haguéssim d'extreure el significat de conceptes complexos com intenció, causalitat o matèria completament des de zero. La conclusió científica és demolidora. No estan aprenent els conceptes pas a pas. Llavors, què fan? Els conceptes ja hi són, formen part de la nostra herència genètica. L'únic que fa l'infant és aprendre l'etiqueta sonora, la paraula que la seva tribu local utilitza per a aquella idea que ell ja porta instal·lada de fàbrica. Llavors, clar, aquesta imatge del disc dur en blanc és completament errònia. En lloc d'això, l'analogia correcta seria que naixem com un telèfon intel·ligent impressionant que ja ve amb un sistema operatiu base increïblement complex de sèrie. Ja porta a dins l'arquitectura de la lògica, el concepte de l'espai, la capacitat brutal del llenguatge. Tal qual. I l'entorn simplement fa la configuració inicial. Només necessitem que la societat l'encengui i ens digui quina interfase d'usuari, és a dir, quin idioma en concret utilitzarem. És una analogia molt precisa. Aquest sistema operatiu, per dir-ho així, és el que s'anomena la facultat del llenguatge. I aquí és vital entendre que l'adquisició del llenguatge no és pas un aprenentatge conscient. No s'estudia. És un creixement mental. Com créixer d'alçada. Exacte. De la mateixa manera que al cos d'un infant li creixen els braços, els òrgans i les dents, gràcies a unes instruccions genètiques que ja hi són, a la ment li creix el llenguatge quan rep la nutrició adequada de l'entorn. Però, a veure, atura't aquí un segon. Digue'm. Perquè això em genera un dubte existencial profund, ¿vale? Si acceptem que venim programats biològicament amb totes aquestes regles complexes i aquests conceptes innats, tot això no ens converteix en el fons en autòmats molt sofisticats? O sigui, si el meu cervell és un sistema operatiu preconfigurat, on queda la meva llibertat individual? Només estic executant codi genètic com una màquina? Aquesta és precisament la tensió clau de tota l'anàlisi i ens porta directament al que es coneix com el problema de Descartes. René Descartes, allà al segle XVII, va observar un fenomen que diferencia totalment els humans de qualsevol màquina o animal, i és l'aspecte creatiu de l'ús del llenguatge humà. Creatiu? En quin sentit? Quan parlem, no som lloros reaccionant a un estímul automàtic. El nostre ús de la llengua és constantment innovador. Vull dir, gairebé cada frase que pronunciem o que escoltem al llarg del dia és completament nova. Segurament no l'hem sentit mai abans amb aquella estructura exacta. I tot i així, la produïm i l'entenem sense cap esforç. El llenguatge és lliure del control dels estímuls externs. D'acord. És a dir, no estem obligats a dir quin fred fa només perquè la temperatura baixi de cop. Podem decidir parlar de filosofia hel·lenística mentre estem enmig d'una tempesta de neu. Ja. Espera, però no es podria argumentar
Que parlar un idioma és simplement una habilitat pràctica? Com, no sé, com anar en bicicleta, nedar o jugar als escacs? Molta gent ho creu, això. Vull dir, la pràctica fa el mestre, no? Si l'entrenes prou de petit, es converteix en un hàbit automàtic, gairebé muscular, oi? Què ho fa tan especial i separat d'altres habilitats, com anar amb bici? Aquesta visió reductiva és supercomuna, però la neurologia ens mostra precisament per què és falsa. La millor manera de veure que el coneixement del llenguatge no és només una habilitat pràctica o muscular és observant els casos d'afàsia severa. L'afàsia, d'acord. Imaginem algú que pateix un dany cerebral, un ictus, per exemple, i perd completament la capacitat de parlar o d'entendre la seva llengua materna. Ha perdut l'habilitat física i motriu, d'acord? La capacitat de rendiment, però ha perdut el coneixement en si. La prova està en el fet que, si el cervell es desinflama o es cura amb el temps, aquesta persona tornarà a parlar el seu idioma, no pas un de nou, i sense haver de tornar a l'escola bressol a aprendre des de zero. Clar. El sistema operatiu continua allà. Intacte. En el teu exemple de la bicicleta, si algú pateix un accident i no pot moure les cames, òbviament perd l'habilitat d'anar en bicicleta en aquell moment, però el coneixement profund de com es manté l'equilibri, com es pedala, segueix perfectament codificat a la seva ment. No ha oblidat. Increïble. O sigui, tenim un coneixement abstracte, permanent, que ens permet generar pensament de forma infinita i autònoma. Som creatius per pura necessitat biològica. I aquesta capacitat d'innovar, de separar-nos de l'estímul immediat que ens envolta, és l'essència mateixa de la llibertat humana. Als textos hi ha un exemple teòric molt radical sobre això. A veure? Imaginem una situació extrema on algú apunta al cap d'una persona amb una arma i li dona una ordre absolutament repugnant. Per exemple, cridar una consigna totalitària tipus Heil Hitler o et maten. Déu-n'hi-do, val? Quin escenari. Des d'un punt de vista de la predicció científica o estadística, podríem assegurar que el 99% de la gent obeirà instintivament per a pura supervivència. La por actua com un estímul massiu i determinant. És que ningú vol morir, clar. És l'estímul més fort que existeix a la natura, pràcticament. Exacte. Però, i aquí rau la gran diferència amb una màquina o un ordinador. Una màquina, davant d'aquella configuració interna de perill i aquell estímul extern concret, està programada per executar l'acció sí o sí. L'ésser humà, en canvi, malgrat la coacció i l'amenaça de mort, té l'opció real, la llibertat inherent al seu cervell de negar-s'hi. De no prémer el botó. De triar el silenci. L'entorn i els estímuls ens inciten o ens inclinen molt cap a una acció, òbviament, però mai ens obliguen mecànicament. Aquesta minúscula escletxa de decisió és la demostració empírica que no som autòmats. Aquí és on es posa realment interessant. Perquè si unim totes aquestes peces, ens trobem amb una conclusió que és gairebé explosiva. La ciència cognitiva ens està criant que naixem sent éssers fonamentalment llibres, dissenyats per a la innovació constant i impossibles de programar com a simples robots. Si aquesta és la nostra naturalesa real, o sigui, el nostre ADN biològic, per què la societat humana és tan increïblement conformista? Vull dir, per què vivim en un món on la immensa majoria de la gent passa dècades senceres acceptant ordres, memoritzant dades estèrils a l'escola i acotant el cap davant l'autoritat sense dir ni piu? Com s'apaga aquesta espurna revolucionària amb la qual venim de fàbrica? Aquest és el punt de fractura exacte on l'anàlisi salta de la biologia a la crítica política i social pura. Pensa-ho bé. Si neixes amb una ment naturalment lliure i creativa, l'única manera d'aconseguir societats dòcils i obedients és construint institucions dissenyades precisament per suprimir i contenir aquesta llibertat. Clar, per aixafar-la. I la primera trinxera on es lliura aquesta batalla és, irònicament, l'escola. L'anàlisi de com s'estructura l'educació moderna ens revela que no està concebuda com una eina d'alliberació, sinó com un model gairebé colonial de domesticació. Domesticació. És una paraula forta. És que no ho dic pas com a metàfora provocativa,
En documents oficials d'institucions d'èlit, com la famosa Comissió Trilateral, que està formada per líders econòmics i polítics globals, s'arriba a descriure els sistemes educatius i les universitats directament com a institucions per a l'adoctrinament dels joves. Adoctrinament explícit? Demanat per ells mateixos? Clar, és que, pensant-lo bé, una població massa crítica. Gent que faci preguntes tot el dia. És ingovernable per a l'estatus quo. No els interessa gens que la gent faci massa preguntes sobre com es reparteix la riquesa o qui té el poder real. I l'escola actua com aquest primer gran filtre de domesticació. Però quin mecanisme fan servir exactament? Com transformes una ment curiosa d'un nen en una d'obedient? Ho fan castigant sistemàticament el pensament independent i premiant la submissió cega. És allò que els acadèmics anomenen el currículum ocult de les escoles. A les fonts hi ha una anècdota reveladora sobre això, d'un alumne de 12 anys, un tal David Spritzler. Ah, sí, el de Boston. Exacte. Aquest noi estudiava a la prestigiosa Escola Llatina de Boston, considerada una de les millors institucions educatives públiques dels Estats Units. Doncs un dia, aquest alumne de 12 anys decideix negar-se a recitar el famós Pledge of Allegiance, el jurament de fidelitat a la bandera que es fa obligatòriament a les aules allà. M'encanta. Què li van dir? Quan la direcció el crida al despatx i li exigeix explicacions, el jove argumenta, amb una lògica que és totalment impecable per un nen d'aquesta edat, que el jurament conclou prometent llibertat i justícia per a tots i que ell considera que això és una afirmació hipòcrita mentre hi hagi barris al seu voltant immersos en pobresa extrema i minories sense drets efectius. Així, el noi fa una anàlisi crítica impecable del seu entorn social. Aplica exactament aquest intel·lecte lliure i lògic del qual parlàvem a l'inici. És com un petit Sòcrates contemporani. Sí, literal. I com reacciona aquesta institució que se suposa que fomenta l'excel·lència educativa davant d'una ment tan brillant? Perquè, evidentment, no li donen una medalla, ni el feliciten pas. I ara, tot el contrari. Li obren un expedient disciplinari de forma automàtica i el sancionen per insubordinació. L'escola li està enviant un missatge molt, molt clar. Aquí no s'ha vingut a pensar. Aquí s'ha vingut a obeir el que et diguin. És molt fort. Això planteja una pregunta important. Per què una institució teòricament dedicada al coneixement té tant i castiga la intel·ligència genuïna d'un infant? Per què és perillosa? Exacte. La realitat és que l'educació està dissenyada per transmetre un marc de veritats teològiques laiques, dogmes inamovibles que no es poden qüestionar sota cap concepte. Qui gosa traspassar els límits d'allò acceptable simplement és apartat o expulsat del sistema. Hi ha una comparació sistèmica molt profunda a les fonts que aclareix com funciona aquest filtratge en els nivells superiors de la societat, on es compara dues institucions d'èlit, que són literalment veïnes, la Universitat de Harvard i l'MIT, l'Institut Tecnològic de Massachusetts. Sí, i entendre aquesta diferència crec que és vital per veure l'engany. Perquè Harvard sempre s'ha presentat com el gran temple del saber, on es forma la futura classe governant, no? Els futurs presidents, els diplomàtics d'èlit, els jutges del Tribunal Suprem, els grans executius de Wall Street. L'èlit de l'èlit. I l'anàlisi ens indica que precisament per això, perquè formen els que manaran, a Harvard s'hi imposa un ambient de submissió ideològica i norma. O sigui, l'alumne ha d'aprendre a parlar amb els codis correctes, a relacionar-se amb les persones adequades i, sobretot, ha d'interioritzar que per arribar a dalt no s'ha de qüestionar mai l'arrel mateixa de la societat capitalista o l'imperialisme, sinó que ha d'aprendre a gestionar-la sense fer soroll. És purament obediència, però amb vestit i corbata. Totalment. I, en contrast amb això, el MIT té una cultura interna radicalment diferent, malgrat estar immers en la mateixa bombolla d'èlit i de rebre fons milionaris de les mateixes grans corporacions i fins i tot el Pentágon. Per què són diferents, llavors? Perquè allà permeten molt més marge per al pensament excèntric, el debat i la independència a les seves aules. Doncs perquè l'MIT forma enginyers, forma científics i tècnics molt avançats. Aquesta és la gent que ha de resoldre problemes matemàtics reals o dissenyar satèl·lits funcionals. O sigui, coses pràctiques. Clar, la gravetat no es pot subornar amb discursos polítics bonics. Un motor d'avió no funciona només perquè un líder carismàtic digui que ha de funcionar, requeix lleis físiques.
L'elit necessita desesperadament que almenys un petit sector de la població conservi aquella llibertat creativa original per poder generar tecnologia i innovació. S'ha de permetre l'heterodòxia allà on cal pragmatisme operatiu, però es castiga durament on es requereix control social estricte. Entesos. I, evidentment, per a la immensa majoria de la població. La gent que no anirà mai ni a Harvard ni a l'MIT. Hi ha la versió més tosca i visible de la domesticació. Escoles on, bàsicament, et preparen per suportar horaris rígids, acceptar l'autoritat sense protestar mai, fer tasques repetitives i tolerar quantitats ingents d'avorriment. Una preparació absolutament perfecta per a la futura feina d'oficina o de fàbrica. Però, esclar, aquesta domesticació no s'acaba quan et donen el títol de graduat als 18 o als 20 anys. El sistema necessita mantenir la pressió ideològica durant tota la vida adulta, i aquí és on entren en joc els grans mitjans de comunicació i allò que s'anomena la intel·lectualitat oficial. Sí. I just abans d'endinsar-nos en com funcionen els mitjans i la geopolítica, em sembla essencial fer un petit incís tècnic aquí. Una pausa necessària. Endavant, clar. La nostra intenció avui en explorar aquests textos no és emetre cap mena de judici moral sobre si determinades guerres del passat eren legítimes o no ho eren, ni ens estem posicionant a favor o en contra de cap país en concret o cap govern. L'objectiu de tot això és examinar des d'una perspectiva totalment analítica el mecanisme històric de com el poder gestiona i manipula la informació, independentment de quin partit governi, d'acord sempre amb els marcs teòrics que estem explorant en aquests documents concrets. Clarificat i absolutament necessari. Doncs, seguint aquest fil analític, el repte per als que tenen el poder a Occident és majúscul. Per què? Com controles a milions de persones en societats que, tècnicament parlant, són democràtiques, és a dir, on la gent té el dret a votar, té llibertat d'expressió sobre el paper i no hi ha una dictadura militar al mig del carrer apuntant-los? No els pots obligar per la força. Clar. Com t'assegures que al final la gent voti de forma lliure, precisament allò que no molesta l'elit? El concepte clau que subragen aquí és que cal mantenir el gruix de la població, la gran majoria, compartida en una mena de ramat desconcertat. Aquesta és l'expressió literal. Han de ser espectadors perpetus que miren el partit des de la grada, però mai de la vida participants actius que puguin baixar al camp. I la pregunta és, com es fabrica aquest desconcert massiu? Doncs s'aconsegueix a través d'un mecanisme que és increïblement subtil i alhora terroríficament eficaç. És el que es coneix com la fabricació del consentiment. I aquí és crucial entendre el com funciona a la pràctica. O sigui, no ens imaginem una conspiració fosca pròpia d'una pel·lícula, amb 4 senyors rics tancats en una habitació plena de fum de pur decidint els titulars de l'endemà. No funciona així, no? No. És un procés sistèmic, pràcticament invisible, basat en filtres estructurals. Els grans mitjans de comunicació depenen de la publicitat de grandíssimes corporacions per poder sobreviure econòmicament. A més, formen part de conglomerats financers immensos i necessiten un accés constant i privilegiat als gabinets de premsa dels governs per obtenir notícies considerades oficials. Si un periodista o un intel·lectual de prestigi surt massa d'aquest guió preestablert, Què li passa? doncs se li tanca automàticament l'accés a les fonts o rep atacs mediàtics constants que destrueixen la seva credibilitat. Així doncs, la gran tasca de filtrar allò que la societat pot debatre recau en uns actors concrets que l'anàlisi denomina irònicament comissaris culturals. M'encanta l'ús del terme comissaris aquí, perquè es pren directament de l'antiga burocràcia soviètica i s'aplica, amb una ironia molt esmolada, als intel·lectuals, tertulians de la ràdio i periodistes estrella d'Occident. La feina d'aquests comissaris en realitat no és pas investigar o destapar la veritat, sinó crear un relat homogeni que justifiqui les accions del poder i ocultar els dobles estàndards més clamorosos i evidents de la geopolítica. Fent servir tècniques de manipulació semàntica constant, a més. Sí, com que la paraula defensa substituirà sempre, la paraula agressió quan parlem dels nostres propis actes militars a l'estranger. I un dels grans trucs de màgia absoluts que fan aquests comissaris és vendre el concepte d'intervenció humanitària. Oh, sí. L'exemple clàssic per entendre bé
aquesta operació de rentar de cara mediàtic, és la guerra de Kosovo, allà als anys 90. L'OTAN va bombardejar l'antiga Iugoslàvia durant setmanes i els grans mitjans ho van empaquetar de forma totalment unànime com una noble i desinteressada croada moral per aturar atrocitats ètniques. Un gran triomf històric dels drets humans. Era la narrativa oficial sense fissures. Exacte, però per entendre de debò com opera aquest filtre mediàtic, cal mirar què més estava passant al món de forma exactament simultània. Al mateix temps que s'invocaven aquests sagrats drets humans per justificar els bombardejos als Balcans, s'estaven produint atrocitats massives a llocs com Colòmbia, que patia un dels índices d'assassinats polítics i repressió ciutadana més alts de tot l'hemisferi occidental. I la gran pregunta és: què feia la premsa i el govern nord-americà davant d'aquell bany de sang? Mira cap a una altra banda. Pitjor, l'administració nord-americana va ignorar completament les atrocitats i, de fet, va elogiar efusivament el president colombià per les seves reformes econòmiques favorables al mercat lliure i als inversors estrangers. Allà els drets humans no importaven tant. Ostres, o pensem també en el cas de Turquia, durant aquella mateixa època. Estem parlant d'un estat que és membre clau de l'OTAN, no? Oui. Que en aquells moments duia a terme una repressió militar brutal d'escala completament massiva contra la seva pròpia població kurda dins les seves pròpies fronteres, generant centenars de milers de desplaçats interns i pobles cremats. Sí, un desastre humanitari de manual. I no només s'ignorava gairebé del tot els telenotícies internacionals, sinó que Turquia feia tot allò utilitzant un volum absolutament immens de subministrament d'armament proporcionat directament pels governs occidentals. Finançat per nosaltres, literalment. I encara hi podem sumar. El silenci de pedra davant la invasió indonèsia del Timur Oriental, un autèntic bany de sang d'anys que va gaudir del suport diplomàtic discret però ferm de les grans potències occidentals. Llavors, com coi assoleixen els mitrans aquest equilibri mental per defensar tan enèrgicament els drets humans en un país llunyà mentre aplaudeixen o amaguen la repressió sanguinant en un altre? Doncs el mecanisme que fan servir aquests comissaris és establir de forma tàcita una línia invisible on els crims contra la humanitat només són considerats crims si els comet algú de fora de la nostra esfera d'influència. Els nostres aliats només cometen errors, els enemics cometen crims. L'anàlisi històrica revela que l'ètica és una disfressa que es posa i es treu exclusivament segons els interessos de classe i els interessos geoestratègics del moment. Sona maquiavèlic, però està documentat a la perfecció. Sí, completament. L'exemple pot ser més pedagògic, el més sagnant per veure com gira i canvia aquesta maquinària mediàtica segons bufa el vent, és l'evolució del tractament de Saddam Hussein per part d'Occident i dels Estats Units. El gran dolent oficial dels anys 2000. Clar, perquè després de la Guerra del Golf i abans de la invasió definitiva de l'Iraq, els mitjans el van retratar de forma unànime com l'enemic absolut, l'encarnació del mal pur, un monstre sàdic capaç de lassar-me armes químiques la seva pròpia gent. El Hitler modern, en deien els telenotícies, cada dia ho recordo. Exacte. Però els comissaris mediàtics van ometre acuradament un detall crucial en aquesta narrativa de pel·lícula de bons i dolents, i és la cronologia exacta dels fets. I és clar, el detall oblidat d'aquesta història és que aquestes atrocitats brutals amb gas mostassa contra la seva pròpia població kurda a Halabja no les va cometre quan ja era l'enemic oficial d'Occident. No ni parlar-ne. Les va perpetrar anys abans, en ple desenllaç de la llarga guerra entre l'Iraq i l'Iran, quan Saddam Hussein era, als ulls de Washington, un soci comercial excel·lent, un aliat estratègic regional fonamental i un comprador massiu de tecnologia militar als països occidentals. En aquell moment precís, les massacres se van amagar ràpidament sota la catifa als mitjans internacionals perquè no convenia gens distorbar els negocis ni la geopolítica contra l'Iran. Silenci total o justificacions de baixa intensitat? I què ens diu això exactament sobre com funciona el sistema? Ens diu que no el van convertir en l'objectiu militar número 1 de la humanitat per ser un monstre dictatorial i un assassí, ja que quan ho era activament li venien suport diplomàtic i armes. Ho van fer anys després, només quan va envair el país veí de Kuwait, és a dir, Quan va desobeir les regles. quan va desobeir les regles globals que dictaven el repartiment del petroli i va sortir de sobte del control imperial.
O sigui que el pecat mortal per al sistema mai va ser l'atrocitat o l'assassinat de civils. El seu gran pecat va ser la insubordinació territorial envers els que manen. Si connectem tot això amb una perspectiva molt més àmplia, la funció principal, gairebé existencial, de tota aquesta enginyeria històrica i d'aquesta allau de sobreinformació diària que rebem és esborrar per complet qualsevol bri de consciència de classe en la població general. Ocultar que hi ha classes, de fet. Exacte. L'objectiu real de la televisió comercial, de bona part de la premsa i de l'entreteniment de masses, és infondre i mantenir viva la falsa il·lusió que tots vivim en una gran societat harmoniosa. Que el treballador precari que no arriba a final de mes, la mestra d'escola pública esgotada i el conseller delegat multimilionari d'un fons d'inversió internacional comparteixen, tots junts, en el fons, els mateixos interessos nacionals. El mateix vaixell, que en diuen. Sí, sí. Perquè una democràcia que fos autènticament participativa, on la gent tingués poder de decisió real, requeriria que aquest enorme ramat desconcertat es despertés d'una vegada, s'organitzés civilment i, fixem-nos bé, utilitzés precisament la seva inherent creativitat lingüística i mental que veiem al principi per formular des de zero un sistema econòmic i social completament nou. I això, com pots imaginar, per als grans gestors actuals del món és terrorífic. És el seu pitjor malsony. Llavors, arribats a aquest punt, què vol dir tot això en el nostre dia a dia? Vull dir, quina eina ens queda davant d'una maquinària mediàtica i estatal tan extremadament aclaparadora? Perquè si repassem ara mateix tot aquest viatge intel·lectual que hem completat en aquesta immersió, veiem clarament que l'encreuament aparentment estrany entre l'estudi de la lingüística i l'anàlisi de la política no era només un exercici teòric d'un acadèmic avorrit. Per res. És clau. Era la clau mestra per entendre-nos a nosaltres mateixos. Hem començat aquesta exploració demostrant, de fet, de forma científica i constatable, que naixem amb una ment que és increïblement, gairebé inabastablement complexa. La velocitat i la perfecció amb què qualsevol infant aprèn el llenguatge a partir de pocs estímuls prova de manera rotunda que venim a aquest món dissenyats biològicament i neurològicament per a l'acció lliure, per entendre idees sumament abstractes des de zero, per innovar frases de manera infinita i per no funcionar com a simples màquines passives d'estímul i resposta de tipus paulavià. Sí, aquest és l'aspecte lluminós de la tesi. Però, clar, aquí ve la bufetada de realitat. Simultàniament a aquesta naturalesa esplèndida, naixem directament dins d'estructures artificials imposades, com els sistemes escolars rígids, les corporacions mediàtiques globals i les elits polítiques perpetuades, la missió principal de les quals és asfixiar i ofegar precisament aquest instint natural de llibertat. Ens castiguen el pensament crític des del primer pupitre de l'escola i, quan som adults, prefabriquen la nostra opinió sobre què està bé i què està malament al món a través dels telenotícies. I tot això només per mantenir un poder econòmic i estratègic totalment inalterable per part d'uns pocs. La gran tesi dolorosa que ens deixa això és que ens dompten, de forma activa, justament perquè naixem llibres. Si fóssim màquines, no els caldria tant d'esforç. És exacte el que dius. La llibertat humana no s'aprèn. La llibertat s'oblida a base de càstigs socials. I aquí, just aquí, és on entra la importància vital d'allò que Chomsky anomena l'autodefensa intel·lectual. És un concepte preciós. Autodefensa intel·lectual. M'agrada molt. Com funciona? Doncs, de la mateixa manera que aprenem mesures de seguretat bàsiques en conduir un cotxe per no estimbar-nos, hem d'aprendre a filtrar activament tota la toxicitat de la informació oficial que ens arriba diàriament. Vol dir desenvolupar un escepticisme molt sa i a vegades punyent davant de qualsevol discurs mediàtic que apela de cop i volta al patriotisme per justificar l'opressió externa en països del tercer món o aquells discursos que exigeixen obediència cega i sacrifici per mantenir un mercat estable. Ser intel·lectualment independent
Vol dir, en el fons, recuperar aquella petita escletxa biològica de llibertat creativa de la qual parlàvem abans i aprendre a analitzar de manera altament crítica l'estructura oculta d'una notícia, investigar qui és la propietat d'un mitjà en concret o fins i tot subratllar les flagrants omissions que hi ha als nostres propis llibres de text escolar. És literalment com aprendre un art marcial però per a la nostra ment. És una manera d'activar un antivirus i protegir aquest preciós sistema operatiu innat perquè al llarg de la nostra vida cap comissari cultural pugui instal·lar-nos el seu programari maliciós de submissió. Ben dit. I per tancar, deixem flotar a l'aire una darrera idea que jo trobo que és profundament provocadora i que brolla gairebé de manera natural quan assimiles bé aquests textos en el seu conjunt. A veure. Tota l'atenció posada. Sí. Si s'arriba a acceptar del tot que l'arquitectura mateixa de la nostra pròpia biologia, o sigui, la sintaxi profunda i física del nostre cervell i l'estructura base del llenguatge humà, si acceptem que tot això exigeix de forma natural la llibertat d'expressió, la innovació contínua i rebutja tota imposició mecànica externa de forma totalment instintiva, Sí. aleshores és possible que una societat humana que fos veritablement democràtica i lliure de tota coacció il·legítima potser no sigui només un simple somni idealista i utòpic per a la política, sinó el destí evolutiu definitiu, inevitable, cap al qual la nostra pròpia espècie està cridada. Si resulta que el nostre ADN mateix ens predisposa a ser inherentment lliures, creatius i cooperatius per pura biologia humana, qualsevol estructura social fonamentada únicament en el control rígid estatal, en l'autoritarisme sec o en l'explotació sistemàtica, no només és injusta des d'un punt de vista moral o polític, sinó que seria biològicament antinatural, un error temporal contra la nostra essència i a la llarg, històricament, totalment insostenible per a qualsevol imperi. Uf, voilà. Això sí que és un concepte per donar-hi voltes quan anem a dormir. O sigui, ens planteja que per molt fort que els comissaris culturals intentin imposar dia a dia les seves narratives asfixiants o per moltes barreres disciplinàries i pors que s'aixequin a les nostres escoles i llocs de treball, al final la nostra pròpia ment es resisteix a ser emmullada com si fóssim simple plàstic inert. Nosaltres portem la tendència ferotge a la llibertat codificada a la mateixa sang, a l'arrel neuronal de cada frase que inventem. És una idea preciosa i revolucionària. I precisament per això dediquen bilions de recursos cada any a intentar convèncer la gent normal del carrer que no pot canviar absolutament res del sistema. Per què tenen por d'aquesta llibertat biològica? En fi, ens haurem d'aturar aquí perquè el temps no dona per més avui, però... Mare meva, la reflexió queda servida i ben calenta. Cal continuar qüestionant qualsevol veritat donada que ens vinguen des de dalt, gratar a fons sota la superfície dels titulars oficials i no permetre que el soroll constant d'aquest ramat desconcertat ofegui aquesta naturalesa lliure que, ja ho hem vist, ens defineix com a humans. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta anàlisi, cuideu molt d'aquesta espurna creativa i fins a la pròxima immersió profunda. Això és De pell fina. Un espai per escoltar en profunditat i mirar el món amb més consciència.